I seguim parlant d'instituts perquè avui és el Dia Mundial del Docent. Per parlar de la tasca d'aquests professionals, avui ens acompanya a l'informatiu la professora d'anglès de l'Institut Pau Vila, Esther Boldu. Bon vespre, Esther. Hola, bon vespre. Explica'm, més enllà de la tasca, no, de formació teòrica cap als alumnes, també teniu un paper molt important pel que fa al desenvolupament dels joves. Sí, evidentment. O sigui, no només ets un professor com podria ser algú que ven coses en un supermercat o això, sinó que nosaltres no ensenyem objectes, ensenyem persones. Aleshores, clar, els has de donar uns valors, una confiança, has de tenir un cert vincle amb ells, perquè si no és impossible que aprenguin res. Parlaves dels valors, quin marge teniu els professors per adaptar el currículum escolar a tots aquests valors que voleu inculcar als alumnes? Bueno, està clar que el currículum l'hem de complir. Vull dir que més enllà de ser professor d'anglès, de mates, del que sigui, tu has de donar uns coneixements. Però clar, és el que deia abans, tractem amb persones, no són números, no són objectes. Aleshores, sí que el pots adaptar mínimament per aconseguir els objectius que tu vulguis, que aquella persona sigui competent, tingui unes mínimes nocions del que sigui, matemàtiques, socials, anglès, per després poder-se desenvolupar el seu dia a dia. Cal vocació per ser docent? Totalment, totalment. És una professió com la professió sanitària, que si no tens un 100% o un 80% vocacional, és impossible que funcioni bé, perquè no estàs en una fàbrica. Vull dir, tu has de tenir ganes de sempre millorar, d'innovar, de preocupar-te més enllà de si aquest alumne ha aprovat o ha suspès, què li passa, què li pot passar, si es relaciona amb els companys, si se sent sol, acompanyat, etc. Creus que el sistema d'avaluació que ja està plert, no? Que a vegades som una nota o som un examen, està prou vinculat amb el que realment es necessita? No, perquè no som números. Vull dir, més enllà de que l'alumne a final de curs tingui un assoliment X, perquè hem anat canviant la nomenclatura al llarg dels temps, i a la meva època, quan jo era estudiant, era sobresaliente, muy deficiente, no sé què, ara és assoliment notable, assoliment excel·lent, més enllà del número, sempre hi ha una persona al darrere, i les notes ara, actualment ja no són només numèriques, sinó que sempre van acompanyades d'un comentari, d'una explicació, una tutoria, sempre hi ha tot un treball docent al darrere. Quina és la situació actual del sistema educatiu? Com el valoraries? Bueno, diguem-ne que queda molt per millorar. Vull dir, ara mateix, amb tot el tema de les retallades, tot el tema de les ràtios, és complicat donar classes. Per això deia que és 100% vocacional, perquè només que viatgis una mica a l'estranger, amb programes d'Erasmus, etc., veus que fan classes amb 18-15 alumnes, arriben a tots, evidentment la qualitat educativa és molt major, i tenen dos professors per aula, tenen més tecnologia, recursos, etc. Aleshores, clar, veus que aquí intentem com massificar les aules, és molt diferent explicar X continguts o conèixer un determinat nombre d'alumnes quan tens classes de 30, vull dir que és una mica un peix que es mossega la cua. Sense recursos econòmics, sense recursos professionals, és impossible que la qualitat educativa millori. I el que ens estem trobant és que les últimes polítiques d'educació van justament en contra d'això, amb ampliar l'horari i que més aviat sigui un pàrquing de menors que no pas que s'aposti per la qualitat educativa. Veiem que portes una samarreta de lluita per l'educació pública. Sí. Quines són les reivindicacions que creus que l'administració pública hauria d'assumir? Mira, una cosa bona que hem tret de la pandèmia és que s'ha pogut veure que quan ha calgut s'han pogut utilitzar recursos humans, perquè s'han dividit les aules amb el reforç Covid que es deia, i era molt diferent tenir una aula de 17 alumnes, per dir alguna cosa, que de 25. Aleshores, si això ha sigut possible en època de pandèmia, hauria de poder ser possible ara. S'haurien de poder invertir en noves tecnologies, invertir sobretot en professorat. Vull dir, és evident, si tu ets mare o amiga, és diferent intentar explicar una cosa a dos alumnes que a 10, doncs això és extrapolable. És diferent intentar arribar a 30 alumnes que a 15. Aleshores, si poguessin haver desdoblaments, més professionals, més recursos tecnològics. Estem parlant de que estem en una societat digital i encara estem esperant els ordinadors, per exemple, que havien d'arribar aquest setembre a primer de l'ESO, i no els tindrem segurament fins a final de curs. Vull dir que veus que hi ha un munt de promeses que queden molt maques davant de la premsa, però en canvi els que estem dia a dia a les aules som els últims a enterar-nos i els últims que ho rebem. Vull dir que en aquest sentit sí que caldria una mica més de coordinació amb els professionals. Vull dir que jo quan tinc un problema mèdic
li pregunto a un metge, no li pregunto a la veïna del segon. No? Doncs si hi ha un problema amb educació i veiem que estem a la cua i que hauríem de millorar la qualitat, preguntem als docents, als mestres, a les famílies, no? Abans de que un polític publiqui faré això o faré allò. En parlaves abans de la pandèmia, ha portat alguna cosa bona, però també ha portat moltes coses dolentes, una mica en el marc de la salut mental, que dilluns és el dia. Com ho heu viscut? Com ha estat això tant per alumnes com a professors? Ha sigut dur, perquè, clar, tu estàs molt acostumat a estar en contacte amb els alumnes i les pantalles són molt fredes. Aleshores, sí que contactaves cada dia amb els, jo personalment i molts companys meus contactàvem cada dia o cada setmana mínim amb els alumnes, però clar, era una situació d'angoixa, de por, que molts estaven sols, que els pares havien de seguir teletreballant. Per tant, l'únic contacte amb el món que tenien eren les pantalles, i per molt que tu, a banda d'ensenyar el que tu haguessis d'ensenyar, jo em passava amb el 50% del temps que tenia destinat a ensenyar anglès a preguntar-los com us trobeu, què feu, feu esport, us moveu per casa, heu mirat alguna sèrie, tal, per dir, no us angoixeu tant, començarem a sortir, sortirem d'aquesta, però vam veure que necessitàvem invertir molts més recursos en la seva salut mental, en tranquil·litzar-los, en seguir amb aquest vincle perquè no es desconnectessin totalment, que no pas en que aprovessin anglès, mates o socials. Vull dir que ha sigut tu en aquest sentit de que hem perdut aquest contacte, aquest vincle que teníem de tu a tu, que és molt millor que no pas a través d'una pantalla, que costa molt més expressar els teus sentiments, les teves pors o el que t'estigui passant en aquell moment. En aquesta línia hi ha hagut una mica de polèmica en el fet de que la docència s'ha centrat, no?, una mica en la salut mental, bastant necessari també, però es parla de que la generació Covid no està prou preparada pel futur laboral. Com ho valores, això? Bueno, jo no crec que no estigui preparada pel futur laboral. Jo el que sí que veig és que aquesta generació estarà tota la vida marcada pel Covid. Vull dir que no sé si hi haurà un buit o hi haurà una marca segur arrel de la pandèmia, perquè hauran perdut, com diu molta gent, dos cursos, que no és cert, perquè els nanos van agafant el ritme i segueixen. Però sí que és cert que és una generació marcada pel Covid, perquè hi ha molts alumnes que no estaven preparats per ser a l'activitat perquè van estar tancats durant 3 mesos a casa, perquè hi havia molts nervis, molta gestió emocional que no van saber com afrontar, i després, per exemple, no, doncs van suspendre una sala d'activitat o van haver de repetir un curs o van haver de fer mil coses que potser, si no hagués passat, haguessin pogut ajudar-los més personalment i no s'haguessin enfonsat, no, en aquest sentit. Però que no estiguin preparats pel món laboral, no ho crec, no ho crec, perquè sempre els hi dones estratègies i eines perquè ells es puguin desenvolupar. Nosaltres el que volem és que el dia de demà siguin de la feina que sigui, totes les feines són molt honorables, des del que és dependent, el que és escombrera, el que és fuster, el que és mestre, que tinguin les eines per valdre's ells, per ells mateixos, i poder tirar endavant en el seu dia a dia. Una d'aquestes eines, no, és l'anglès, és un idioma extra. Quina importància creus que té que els alumnes, doncs, siguin trilingües en el cas de Catalunya? Bueno, clar, jo soc mestra d'anglès, amb la qual cosa per mi l'anglès és superimportant, però sempre el que intento és que ells vegin la utilitat de l'anglès, més enllà de m'he d'aprendre els verbs irregulars o el típic, no, de l'anglès, vull que vegin que és una eina de comunicació, que els hi obre les portes al món, no només a viatjar, sinó a conèixer altres cultures, a enriquir-se ells també personalment. Aleshores, sí que és important que vegin la utilitat de l'anglès, més enllà de m'he d'aprendre tal regla gramatical. I aleshores sí que intentem que sigui molt vivencial i molt comunicatiu, que ells aprenguin l'anglès perquè necessiten comunicar-se amb mi en anglès, per exemple, i amb la resta de professors, perquè la llengua vehicular és l'anglès. Aleshores, sí que és el que en diem learning by doing, que si tu ho vas utilitzant és com ho aprens millor, és com una llengua materna. Tu el català primer l'has après escoltant-lo dels pares i parlant-ne, no? Doncs l'anglès hauria de ser també això, per intentar que al final siguem una societat trilingüe, que encara estem lluny, però gràcies als programes Erasmus i a l'esforç i a la renovació constant que estem fent els professors, jo crec que cada cop el nivell d'anglès, jo que ja fa des del 2003 que estic donant classes d'anglès, he vist una evolució molt positiva. Les noves generacions ja pugen parlant anglès. Jo vaig començar a estudiar anglès a 6è de primària, ara comencen a P3. Clar, tot aquest bagatge es nota i ha millorat. Queda molt camí per fer, evidentment, però bueno, anem millorant. Doncs moltíssimes gràcies, Esther, per acompanyar-nos avui a l'informatiu. Gràcies a vosaltres.